Jo volia començar com a historiador dient-vos que estic molt impressionat de parlar en aquesta sala, però, pel que us he dit abans, però també de començar amb una anècdota històrica, que és del 1855. El 1855 s'havien començat ja a introduir les anomenades self-actines, que eren unes màquines tèxtils, les self-acting machines, que, com el seu nom indica en anglès, doncs gairebé s'ho feien soles. Estaven molt mecanitzades, per tant, van començar a acomiadar obrers que ja no eren necessaris com a operaris. Això va provocar una crisi tremenda que va portar a un atur elevat i també a una vaga general. La primera vaga general que es va fer a la ciutat de Barcelona. Les autoritats del moment, intel·ligents com ho són moltes vegades, molt sovint les autoritats, van decidir cometre dos errors. El primer error, que va ser portar el dirigent obrer més conegut del moment, Josep Barceló, a un tribunal apanyat, preparat, condemnar-lo i executar-lo al garrot vil. El garrot vil amb aquelles execucions públiques a les quals se'ls donava festa als nens a l'escola perquè poguessin presenciar-la a la plaça pública. Bé, això els va eliminar el principal interlocutor amb el qual podien negociar. I tots els que sou empresaris sabeu perfectament la magnitud d'un error d'aquest tamany. L'altre gran error és que van confiscar la bandera roja que enarbolaven els amotinats, els obrers responsables dels rebomboris i que havien col·locat a la plaça del Pedró. I se la van emportar a l'Ajuntament i la van deixar ja guardada. Va estar un temps, la protesta va pujar de to, la vaga general va paralitzar la ciutat, fins que va aparèixer un comandant perdoneu per la historieta, després ja veureu que té molt de sentit tot el que estic explicant, o jo crec que té molt de sentit i ho connectarem amb l'actualitat. Un comandant de la milícia de Barcelona que amb la seva tropa se'n va anar a l'Ajuntament, va irrompre dins de la Casa Gran de la ciutat, va agafar la bandera roja, la va tornar a la plaça del Pedró, la va plantar allà i els obrers i tots els revoltats, evidentment, el van tractar a ell i a la seva gent com herois, herois de les causes obreres, de la justícia social a la ciutat de Barcelona. Tant els va agradar la figura d'aquest heroi que el van enviar a negociar, i el van enviar a negociar, al final, a Madrid, amb el general Espartero, que no destacava per la seva simpatia, sinó per bombardejar la ciutat de Barcelona de tant en tant, per mantenir-la ben amarrada. Bé, en la negociació aquesta, Espartero, aquest noi jove, aquest comandant de la milícia, li va dir que tot el que li explicava sobre els desastres de la classe obrera, sobre les epidèmies, sobre les condicions dramàtiques i deplorables de treball, li semblava molt bé, però que era una opinió, i que tornés, sisplau, amb dades, amb informació, amb estadística. I aquest noi jove s'ho va prendre tan seriosament, aquest oficial, que se'n van tornar i en un any ja tenia enllestida una magna obra que va portar per títol Monografia estadística de la classe obrera. Sabeu ja qui era aquest noi jove? Doncs bé, a partir d'aquesta monografia de la classe obrera, que detallava amb pèls i senyals els morts de còlera, la densitat a les zones de més amuntegament de Barcelona, comparat amb Londres, París, Madrid, altres ciutats, etc., les condicions deplorables de la classe obrera amb xifres, va agafar totes aquestes informacions per tal de convertir-ho en un projecte, en un pla, i va posar tot el seu talent al servei del projecte més important que mai s'ha fet a la ciutat de Barcelona, el Pla de l'Eixample de Barcelona. Era Ildefons Cerdà. I allà va començar la seva carrera. Diguem de passada que en altres moments de la seva carrera Ildefons Cerdà va fer coses com proclamar l'estat català. Vull dir que això de sumar la justícia social i la llibertat nacional no ho hem inventat nosaltres al segle XXI, ja ve de lluny. Bé, doncs aquest home va fer un projecte higienista, igualitari, per a l'expansió de la Barcelona industrial. Però segurament la Barcelona que tenim ara, amb el seu Eixample, no hauria existit si aquest comandant de la milícia no hagués recuperat aquella bandera roja. És a dir, l'Eixample, encara que sembli mentida, comença
agitant una bandera roja. És una contradicció? Pot semblar-ho, que el que és, diguéssim, el pulmó econòmic, el servei empresarial de la ciutat de Barcelona, el que alguns consideren per excel·lència el districte o la pàtria de la burgesia catalana en el seu moment, neixi amb una revolució social. Bé, tot això per dir-vos que, personalment, jo no ho entenc com una contradicció, perquè és precisament amb la correcció de les desigualtats, amb l'obsessió aquesta per no deixar ningú a la cuneta, per augmentar el nivell de vida, és una causa que s'acosta molt i que sense cap dificultat es pot agermanar amb la causa de la prosperitat. No és contradictori. No és contradictori que defensis condicions de treball dignes amb un enriquiment de la societat i amb una multiplicació de l'activitat econòmica. No és contradictori, ans al contrari. És o forma part d'una mateixa manera de pensar i que es pot concretar en projectes, com el cas de l'Eixample. Ildefons Cerdà sabia perfectament que el seu projecte de l'Eixample, que era igualitari, i fins i tot això es veu amb la retícula, amb el pla, que és igualitari, la quadrícula és igualitària, que era higienista, amb els carrers molt més amples per l'època, amb aquests xamfrans oberts, amb aquelles illes de cases que després es van començar a omplir, però que intentaven combatre la densitat de la Barcelona antiga. Cerdà sabia perfectament que si no casava el seu projecte igualitari amb el mercat, no se'n sortiria, i que aquest projecte mai arribaria a bon port. Al final això va passar. De fet, el mateix Cerdà, malgrat els seus ideals, o possiblement per causa precisament dels seus ideals, va intervenir personalment en la promoció de l'Eixample, la promoció immobiliària d'aquesta gran operació a la ciutat de Barcelona. Llavors, ell volia combinar, i d'això en tenim l'herència afortunada de la ciutat de Barcelona, ell volia combinar igualtat i prosperitat. Com? Quina és l'eina principal? Quina és l'eina que va fer servir ell i l'eina que crec, traient-ne lliçons del passat, que hem de fer servir tots? Per mi és molt evident, és a través de la informació, les dades, monografia estadística de la classe obrera, el projecte de l'Eixample, és un compendi de dades a través de la informació i organitzant les dades i projectant-les al futur a través d'un projecte. Un projecte que, per entendre'ns, és la línia més directa entre un problema i la seva solució. Com es fa això? Doncs amb molt de talent i amb una dosi molt important de creativitat i d'imaginació, com la que tenia Cerdà, com la que hem de tenir nosaltres avui a la ciutat de Barcelona. Què fa avançar les ciutats? Què és el que fa avançar les ciutats? La cerca de la justícia, com a mínim jo ho veig així, la cerca també agermanada amb aquesta de la prosperitat, el que nosaltres en diem sempre l'èxit compartit, perquè no hi ha èxit si no és compartit. Si no és compartit, i això els empresaris ho sabeu perfectament, si l'èxit no és compartit, és un lucre per una minoria, és un guany no compartit. L'èxit, per ser tal cosa, l'hem de compartir. I si no ho compartim, no arribarem mai a l'èxit.